subvenció. Aquesta AMPA s'ha constituït, aquesta AMPA té els seus estatuts, aquesta AMPA ja ha decidit quina serà la quota que els pares que la formaran hauran de pagar, que serà un preu similar als del FEC Sant Jordi. Ells, ens hem reunit amb ells, ens han portat ja quin seria el seu pressupost per aquest any 2010 i quina seria la previsió que els aniria de cara al 2011, però que això hem quedat que ho confirmarem més endavant. Però sí que per aquest 2010 ja ens han presentat tota una sèrie de despeses i sapiguem que ells encara no han pogut cobrar res a través de quotes perquè tampoc s'ha iniciat el curs. Però sí que ja tenen la relació dels pares que conformaran els alumnes, o sigui, els pares dels alumnes que hi haurà per establir reunions i saber quines seran les directrius i la feina que haurem de fer a partir de l'inici d'aquest curs 2010-2011. I el conveni de l'ensenyament, aquí està detallat totes les partides amb les quals això, l'aportació, a part del que ells ens han demanat al Departament d'Ensenyament, aquests 25.000 euros, aquí ja hi està previst la part d'aportació que s'ha restat que faran els pares en concepte de la compra dels portàtils per als alumnes que intervindran, que seran en concret 71 alumnes, la previsió que hi haurà d'arrencada d'aquest nou CES, i les altres despeses són les que conjuntament vàrem estar treballant amb l'AMPA del nou CES per arribar a aquestes quantitats. Vostè, senyora Trinxeria, també ha fet molt d'èmfasis amb el tema d'aquest crèdit que l'Ajuntament de Maçanet va aprovar amb un ple extraordinari aquest passat mes de maig. Aquest crèdit venia a finançar el que és el nostre projecte d'inversions per aquest any 2010 que es va aprovar a l'abril. Aquest crèdit s'estava treballant en totes les entitats bancàries, es havien passat ofertes per saber quines eren el que oferien millors condicions. Tots sabem que els bancs han canviat molt els tipus d'interès que tenien fa 4, 5, 6 anys darrere amb els tipus d'interès que hi ha actualment. Si no hagués sortit publicat que el govern d'avui per demà paralitzava les finances de Catalunya a tots els ajuntaments, nosaltres haguéssim portat per aprovar aquest punt d'aquest crèdit extraordinari en el ple d'avui. Però ja teníem pràcticament tancat l'acord amb l'entitat bancària amb la qual es va signar, si no recordo malament, el 16 de maig, després del ple, perquè era el millor banc que ens va oferir les millors condicions per poder tenir aquest préstec. O sigui, no va ser una cosa feta de pressa i corrent sense saber amb quina entitat es aniria a treballar, sinó que ja estava des del Departament d'Intervenció, sabíem ja perfectament quins eren aquests imports i el que anàvem a demanar amb quines condicions serien. No tinc, em sembla que ha contestat tots els punts que vostès han explicat, amb el qual passaré, sí? Sí, els minuts per respondre respecte als 9 euros que cobrava, li recordo que vostè ha començat 9 i va acabar en 32, que és igual, no té més importància. I respecte a Montbarbat, jo no sé què té a veure amb aquesta modificació de crèdit, i a més veient el públic que tenim avui, que acostuma a venir als plens, em sembla que no té res a veure. Respecte als crèdits que vostè diu, aquí està. A 3 mesos és 1,75, no m'invento per res. I escolti, aquí es pagava el 0,07. Sí, fa 7 anys eren unes condicions i actualment són unes altres. No, el 2008 el 0,18. Doncs com que no hem pagat de més, que ens ara no invento res, haurem de restar. I tindrem aquest any amb 8 milions de crèdits. Us ho diu. Sí, senyor Romera. Existeix el alcalde que diré que, d'acord, el pressupost ordinari va ser aprovat a finals de desembre, però al novembre, en aquesta taula, ja estava vostè i el senyor delegat Otero amb la reunió dels pares per explicar que aquí es faria un procés, és a dir, que vostè ja sabia que això no tenia, aquesta previsió ja la tenia. I pel que fa al tema de benestar social, el discurs de previsió d'augmentar la partida ja el vaig fer en el
bé. El senyor Minyol li diria que, donant la volta pel que deia el senyor Trinxeria, jo vaig començar l'any 99 a l'oposició amb 30 euros i els últims anys el vaig acabar amb 9 euros. No va ser net, sí, clar, acabar amb 9 euros per l'any 2000, 2001, 2003, 2002. És una qüestió històrica, recordar una històrica. Bé, passem, doncs ja s'ha explicat aquest punt, passem a la votació. Vots a favor del punt de l'ordre del dia. Vots en contra? D'acord, donem el punt per aprovat. Passem al següent punt, que és aprovar la ratificació de l'acord de govern de data 25 de maig del 2010 referent a la retribució de les retribucions dels membres de la corporació. El nostre acord és ratificar l'acord de la Junta de Govern de data 25 de maig, que transcric literalment diu el següent. Vist que en el butlletí oficial de l'Estat de data 24 de maig de 2010 s'ha publicat el Real Decret Llei 8/2010 de 20 de maig pel que s'adopten mesures extraordinàries per a la reducció del dèficit públic. Vist que l'esmentada disposició preveu la reducció de les retribucions del personal del sector públic. Vist que, tot i que en el Real Decret Llei no figura cap article que obligui a reduir les retribucions i indemnitzacions dels membres de les corporacions locals, la situació actual requereix un esforç per part de tots. La Junta de Govern, per unanimitat, acorda aprovar que es procedeixi a reduir les retribucions i indemnitzacions dels membres de l'equip de govern de la corporació, com a mínim en el percentatge en què de mitjana es redueixen les retribucions del personal de l'Ajuntament. Senyor regidor d'Hisenda, si vol fer alguna observació més del que ha comentat abans. Bé, és el que he dit abans. El tema d'afegir-los nosaltres, el tema que hi hagi una reducció del 5%, simplement per afegir-los que tota aquesta davallada de sous que no s'han d'aplicar per força en els funcionaris. Simplement el tema que nosaltres hi hem afegit més del 5%. El grup de Nou Senet. Bé, d'entrada, jo estic trobat aquest apartat, el de mesures extraordinàries per reduir el dèficit públic. El que s'ha quedat més en un tema de retribucions dels membres electes. D'entrada, ja ho ha dit el senyor Trinxeria, no quadrava el número, perquè el que fa els càrrecs electes de l'oposició no quadrava el 5%. I també insistir en el que també he dit, si fa un any i mig, doncs no gaire més els càrrecs electes que estan al govern van fer una pujada clara del 60% de les seves retribucions. Doncs poder el títol que vostès aquí han posat no és gens adequat, o si més no és l'ètic, dir que aprovar que es procedeixi a reduir les retribucions i indemnitzacions dels membres de l'equip de govern de la corporació com a mínim amb el mateix percentatge en què de mitjana es redueixen les retribucions del personal de l'Ajuntament. Crec que hauria estat un detall i podria ser una mica les mateixes orientacions que fa no només el decret reial del Zapatero, sinó també la proposta que fa la Federació de Municipis i el Govern de la Generalitat, en què diferencia bé els càrrecs electes dels treballadors. Bé, però jo el que voldria dir és que quin objectiu hi ha hagut, o jo interpreto quin objectiu hi havia a l'hora de posar i posar en un punt a part de l'ordre del dia aquesta mesura de reduir les retribucions dels càrrecs electes. Penso que pot ser per quedar bé o realment és que es vol complir el decret reial o és que es volia fer un estalvi del deute tal com planteja el decret. Es planteja la reducció del dèficit públic aquí i a tota Europa i ja veurem com acabarà tot plegat. Però si realment es volia fer un estalvi i plantejar un tema d'estalvi, ara l'oportunitat, justament quan fa 4 dies aprovaven vostès un préstec pel finançament de les seves inversions el 2010 de 1.600.000 euros. Ara era el moment de fer estalvi, justament.
I més, quan en la mateixa acta que està aprovada aquí, vostès van manifestar en aquest ple que la majoria d'aquestes obres no es farien. Perquè queda un any. I la majoria d'aquestes obres no es farien. Per tant, sembla com poc coherent plantejar-se que estem en una situació de recés econòmic i que es planteja unes mesures extraordinàries d'estalvi per reduir el dèficit i aquí has llançat al màxim i endeutat al màxim. I a més amb obres que igual no fas. Jo ho trobo molt contradictori, això, no?